Aquesta que veieu aquí darrere és una imatge molt habitual a l'Hospital d'Igualada. Ambulàncies del SEM que van i venen, que porten malalts, que en recullen. Però n'hi ha una que té la seva base aquí, que sempre està aquí, a no ser que estigui de servei, que és la unitat avançada, és aquesta d'aquí. Avui coneixerem de primera mà com funciona aquesta unitat del SEM d'aquí a l'Hospital d'Igualada i com són els seus treballadors. Bon dia, què tal? Bon dia, què tal? Com avui, estem? Avui he vingut, vull conèixer com funciona el servei d'emergències, el SEM, que teniu la base aquí a l'Hospital d'Igualada. Però jo sé que tampoc és l'únic servei del SEM que tenim a la comarca de l'Anoia, diguem. I per això vull començar amb tu, que ets el coordinador, perquè m'expliquis una mica com és el funcionament general. Molt bé. Bueno, el SEM, el Sistema d'Emergències Mèdiques de Catalunya, és l'entitat que s'encarrega de donar o de prestar l'atenció sanitària a nivell prehospitalari, no? Fora de lo que és els llocs d'assistència sanitària inicial, que des de primària fins a l'hospital, doncs dona aquest servei cap a fora dels centres sanitaris. És una entitat regulada pel Servei Català de la Salut i llavors té diferents aspectes o diferents carteres de servei. No? Una és aquesta, de l'atenció prehospitalària, però també té altres funcions com el transport interhospitalari, no? Salut Respon i serveis especials. Clar, vosaltres, al final, per la gent de carrer, diguem, sou els de les ambulàncies. Llavors, exacte. La cosa és, quantes ambulàncies tenim a la comarca, quin tipus d'ambulàncies tenim i on estan situades, quin servei presta cadascuna? Molt bé. Dintre d'aquest servei que fem fora dels serveis sanitaris, no, del carrer, tenim diferents recursos. No? Aquí a la comarca de l'Anoia, la comarca de l'Anoia doncs, és bastant ampli, tenim recursos de suport vital bàsic, que són les ambulàncies que van dos tècnics i que habitualment es situen a les poblacions més o menys grans, aquí a Igualada, a Vilanova del Camí, a Capellades, a Piera, a Calaf, a Santa Coloma de Queralt, que són els punts estratègics, no?, que poden donar servei en menys de 10 minuts a tota la població de la comarca. Però sí que d'avançada només tenim una per tota la comarca, no?, que donem servei, donem apoyo a aquestes bàsiques, sí?, o bé a aquella patologia que realment ja d'inici ja sembla que sigui una patologia vital. Qualsevol persona, qualsevol entitat, qualsevol cos policial que pugui veure que hi ha una emergència sanitària, truca habitualment al 112. Sí? 112 és un call center que filtra aquesta trucada i si és una emergència sanitària, el que fa és passar-lo a una consultoria. Una consultoria per definir exactament quina emergència és, no? Aquesta emergència sanitària, quina prioritat té. Llavors, quan és una emergència que pugui suposar un risc vital per la persona, sí? Un dolor toràcic que pot ser un infart o un ofegament o un traumatisme greu, d'inici ja ens activen a l'avançada, vale? Perquè el temps és or. Amb el que quan més ràpid sortim per aquella patologia que pot ser vital i que pot ser mortal, doncs ja d'inici ja sortim. No? Mentrestant, depenent de la situació, clar, si és aquí a Igualada, habitualment sortim nosaltres, acompanyat amb una bàsica, però si és una població que està allunyada de nosaltres, com nosaltres tenim doncs, una isocrona d'uns 15-20 minuts, doncs sempre anem apoyats per una bàsica que surt primer i que poden resoldre aquella situació vital perquè tenen recursos com per fer o per aguantar aquell malalt fins que arriben nosaltres. Dins del vostre servei, d'aquesta ambulància avançada, tu com a metge, que entenc pel que m'has dit, és l'única ambulància que té un metge, no?, a dins atorgat. Vale. Els recursos del SEM doncs, varien en funció de territori. No? Comencem per un recurs bàsic, que és una ambulància bàsica que porten dos tècnics. Tenim un suport vital intermig, que va un tècnic i una infermera, això depenent o està ubicada més a Manresa. El servei vital avançat, que va un metge, una infermera i un tècnic.
i el servei i els recursos de suport vital avançat aeris, sí? Que això estan situats doncs, 4 helicòpters a Catalunya, no? I que donen suport, depenent de les isocrones, donen suport a aquests serveis terrestres. Dintre de l'avançada, doncs, clar, cada component de l'equip té una funció específica, una específica metge com a metge, infermeria i tècnic, però sí que és cert que el treball en conjunt, el treball en equip, doncs quasi bé tothom sap el que està fent a l'altre. Suposem que hi ha un tràfic, no? Un cotxe, un accidentat, que hi ha 3 malalts greus. No pots. O sigui, sí que finalment el metge és el responsable de tot el servei, no? De tot el malalt o dels malalts. Però clar, físicament no pot atendre a tots a la vegada. Llavors delega, sí, en els tècnics de la bàsica o de l'equip que hi hagi, dels cossos que hi hagin, doncs delega funcions més específiques a cada un dels membres. Però finalment el paper del metge és la responsabilitat final del servei del malalt. O sigui, tot el que passi, bo o dolent, al final la responsabilitat final és del metge. I cada un dels membres tenen la seva responsabilitat específica de la seva professió. Ser metge pot ser una feina molt dura perquè al final convius amb la mort, diguem, però més que ningú, els que treballeu al SEM, suposo que us passa això. Com pesa això dins la balança de la teva feina? Perquè portis 23 anys, m'has dit, fent aquesta feina. Està clar que els que estem treballant en això ens agrada, o sigui, és una feina vocacional, no és, ens té que agradar. No només la urgència i l'emergència i viure, no?, aquesta part crítica de la medicina, sinó, a més, ens té que agradar una mica la variabilitat. El que diferencia molt un infart dintre de l'hospital o fora de l'hospital és aquesta variabilitat de l'escenari. No és igual un infart a la muntanya, que toqui la muntanya, un infart dintre d'un domicili d'un sisè pis, o quan estigui plovent, o quan està, no? A l'escenari és el que marca una miqueta la diferència de lo que és la patologia en si, no? La patologia és la mateixa, un infart és per tothom igual, entre cometes, però sí que l'escenari on passa això és el que diferencia la prehospitalària a l'hospitalària. I els que estem aquí, doncs, ens agrada això, no? Una miqueta, doncs, avui fa calor, un altre dia fa fred, un altre dia és dintre d'un cotxe, un altre dia és dintre d'un domicili, un altre dia és... I ens tenim que adaptar, tenim aquesta característica de adaptabilitat, no?, a l'escenari. Clar, hi ha d'haver una mica aquest esperit aventurer, li podríem dir, potser una mica, no? Totalment. Perquè, clar, la vostra feina us posa en situacions en què, si vols una feina molt confortable, diguem, el SEM no és el teu, no? No. Estem també, doncs, això, no?, una miqueta... Per això el que et comentava abans de treballar en equip, no? Estem sols, és a dir, no tenim el recolzament d'altres professionals que puguin donar un cop de mà, de dir, escolta'm, doncs la situació és molt complexa, molt complicada, estem sols. Amb el que, clar, ens apoyem molt en l'equip, en el nostre entorn, no?, sanitari o de policia, de bombers, no?, els equips d'emergències que estem amb nosaltres, i això ens dona una miqueta aquest tarannà d'autosuficiència, de dir, bueno, no hi ha ningú més, ho tenim que tirar cap endavant, això, i d'adaptabilitat, no?, a l'escenari, de dir, un dia serà una cosa i un altre dia la mateixa patologia, dius, doncs hem de fer una altra cosa totalment diferent, no? I les decisions també poden comportar molta diferència entre un dia i un altre, depenent de l'escenari. Just ara t'anava a preguntar, quan em parlaves d'aquesta solitud vostra dins el que és l'atenció sanitària, tot i això, hi ha moltes vegades que per força m'imagino que treballeu amb altres serveis d'emergència, com el que deies, els bombers, o la policia, Mossos, el que deies, accidents de trànsit, sobretot, suposo que és el cas més habitual, no? Com es treballa aquesta coordinació? M'imagino que cada departament decideix què envia en un avís d'aquests en funció del que rep, del que està passant. Però allà us trobeu i heu de treballar en conjunt a vegades, m'imagino. Clar. Quan surt una alerta d'un accident de tràfic, suposem, doncs aquesta alerta arriba al 112 i s'activen tots els cossos d'emergència que estiguin relacionades amb això, no? Habitualment s'activen Mossos, s'activen bombers i s'activa SEM.
cada cos té la seva responsabilitat, sí? I aquest treball en conjunt, doncs cada cos ho té que tindre molt clar. Però sí que hi ha una interrelació entre uns i l'altres, uh-huh. I això, depenent de les zones, doncs és el que es treballa habitualment, no? Aquí ens coneixem, entre cometes ens coneixem, no? Hi ha molta gent, però sí que acabes treballant tothom i tothom es coneix, uh-huh. amb el que sap la feina cada un, el que té que fer. Uh-huh. I encara que s'interrelacionin, sí que ens respecten molt, doncs, que si Bombers té que la missió de seguretat i rescat d'aquell malalt, nosaltres intervenim en el moment de que Bombers ens diguin aquesta zona segura, no? Clar. Ja podeu treballar dintre, doncs ja em direu com voleu que traiem el malalt, no? Uh-huh. Igual que Mossos, de seguretat viària, de dir fins aquí, no? Aïllem aquesta zona i llavors podrem cada cos actuar. Té la seva funció específica, però que sí que la relació també entre els tres cossos és important, és vital i es fa. Uh-huh. Parlaves abans d'aquesta no confortabilitat d'aquesta feina, hi ha un altre aspecte que són els vostres horaris. Vosaltres no treballeu de dilluns a divendres de 8 a 3 de la tarda. Vosaltres com treballeu aquí? Bueno, els nostres torns és com els cossos d'emergències, com un mes habitualment. Si fossin per torn, seria complicat de fer els canvis de guàrdia, el relleu del personal. Hi ha situacions que cada servei et pot durar doncs, una hora, dues hores, tres hores ben bé. Clar, és impossible. Llavors tenim torns de 24, entre 12 i 24 hores, depenent de les bases, depenent de quin contracte tinguin o del lloc. Nosaltres aquí a Igualada funcionem en format de 24 hores, tant el tècnic com a infermeria com a metge. Entrem a les 8 del matí i sortim a les 8 del matí i ens passem les 24 hores convivint junts, fent els serveis i convivint junts. Que la convivència també és una de les altres coses que està dintre del dia a dia. Clar, 24 hores, m'imagino que al final, a més, la major part d'hores, vosaltres teniu aquí, que ara anirem a veure-ho, si et sembla, teniu un espai, que és aquest espai de convivència que em deies, no? És com casa vostra mentre esteu treballant. Exacte. L'hospital és casa nostra, uh-huh. Nosaltres som de l'hospital. Llavors sí que tenim un lloc específic, no? Que tenim el nostre magatzem, que tenim els nostres ordinadors per treballar dintre de la història, el nostre temps de repòs, de descans, i la nostra ambulància, que estem doncs, al costat mateix, que estem al costat perquè el tema de les sortides ha de ser el més ràpid possible. O sigui, quan hi ha una alerta, el prioritari és sortir el abans possible i arribar el més aviat possible. Llavors ho tenim tot junt. Doncs, si et sembla, podem anar a conèixer-ho, anem a veure com és. I tant, som-hi. Anem cap allà. Pep, què tal? Com estem? Molt bé. Vinc de parlar amb el David i m'ha explicat una mica com funciona la vostra unitat dins de la comarca i com funcionen les unitats del SEM. I també m'ha explicat que, clar, vosaltres feu torns de 24 hores aquí a Igualada, sí. I que, per tant, necessiteu un lloc on podeu descansar. Mentrestant, diguem. Sí. I és aquí, no? És aquesta zona. Sí, que és la nostra base de l'Hospital d'Igualada. Uh-huh. Que no ens podem queixar, és una base bastant polivalent en tots els sentits, perquè tenim zones de treball, uh-huh. Tenim zona de logística de tots els medicaments, etcètera, etcètera, i a l'altra part, tenim les taquilles de vestuari, tenim tres habitacions on cada membre de l'equip, tant el metge, l'infermera com el tècnic, disposem de la nostra sala de descans. Uh-huh. Clar, aquí sou tres, per tant, amb tres habitacions vol dir que no heu d'anar fent torns, diguem, per descansar, sinó que... Exacte, tenim la sort que cada habitació és individual i així també pots descansar individualment quan requereix el torn, no? Uh-huh. Entenc que tot això és el material que serveix per reposar l'ambulància? Sí, efectivament, tot de la logística, del Departament de Logística de l'Hospital d'Igualada ens porten tot el material que necessitem aquí. Uh-huh. Com podeu veure, aquests armaris verds d'aquí són tota la que és la logística fungible, tot el que fem servir a la nostra unitat. Uh-huh. Aquí darrere tenim tot el que és la medicació. Uh-huh. També, a part, tenim una caixa forta on també hi ha medicacions més perilloses i les posem dintre la caixa forta.
i tot el que és la logística, tant material fungible com material de mobilització, com collarets cervicals, com camilles. Dins d'un torn d'aquests de 24 hores entenc que tots són molt variables, però més o menys normalment quantes hores passeu aquí i quantes esteu de servei? Diguem? Ostres, però és una pregunta... No he fet mai una... Clar, suposo que s'hauria de fer una mitjana per respondre-la. Per exemple, tu em preguntes, hòstia, el cap d'any és un dia de moltes sortides? Pues, potser no. Potser és una nit... Que, saps? Aquesta feina té això, no? Aquestes variables que durant el torn no saps què et passarà. Clar. Recordes alguna guàrdia d'aquestes que diguis, ostres, 24 hores i és que no hem parat? Sí, però mira, me'n recordo una i coincidíem amb la meva companya que està avui, a la Montse Paidró, d'un cap d'any que vam treballar bastant i vam fer com unes 10 sortides. I va ser, entre cometes, divertida pel nostre fet de, no?, que també volem sortir nosaltres. Devia passar ràpid, no? Devia acabar rebentats, però ràpid, sí, imaginar. Va estar molt bé. Clar, i després hi ha una altra part que no ho he parlat amb el David, que és que acabem de passar una pandèmia al final, que sí. Sembla que se'ns oblida sí. Bastant al costat. Sí. M'imagino que hi ha hagut mesos d'una feina intensa. Sí. I a banda, avui estem aquí sense mascareta, exacte, sense res, sí. Però heu hagut de treballar en unes condicions que m'imagino que no eren les més ideals. Sí, no? Sí, encara ara hi ha membres que utilitzem la mascareta d'entrada a domicili, eh? Encara hi ha coses molt dolentes que portava la pandèmia, però també hi ha coses bones com la nostra protecció individual, que abans per posar-te una mascareta, bueno, o no la teníem present o no te la posaves. I ara què passa? Com que s'ha normalitzat en tota la societat, que és una mascareta, per no la nostra seguretat i la del pacient, de vegades, bueno, jo molts cops de moment sempre portaré la mascareta dintre el domicili del pacient. I això també dona fet. Sí que és cert, enganxo el que has dit, que van ser una època bastant forta de feina i d'estrès emocional per part de tots els membres de l'equip. Tots els membres de l'equip, tant avançades com bàsiques, com el servei de programat, no?, del transport sanitari no urgent, home, han sigut unes èpoques bastant dures, no?, que emocionalment, pres, home, el dia a dia costava, i arribar a casa també costava molt. Tot com a tècnic, ara ja entrem en la teva figura dins l'equip, ens deia el David que al final treballeu en molts moments d'una forma molt coordinada, que al final sí, que sou tres, que formeu un, diguéssim, però més específicament, quina és la part del tècnic? Què fa el tècnic? Doncs mira, el tècnic porta tot el recolzament necessari al metge i a la infermera. Què vull dir amb això? Treballem de forma transversal, això és sens dubte, no? El tècnic sempre s'ha d'avançar o ha d'intentar recolzar sempre a les dues figures que té. Tanmateix, el tècnic també necessita de l'ajuda tant del metge com la infermera per aportar les seves maniobres que convé. El tècnic en aquest sentit què fa? Pues pot ser des de la seguretat del propi equip, en el tema de zona calenta, zona freda, zona... assegurar que l'equip vagi segur, a la conducció, no? A arribar al lloc i al tornar. És molt important. Una ambulància o una unitat no té sentit que anem a 150 km per hora. No té sentit. Per tant, hem de, amb cap, hem de fer servir aquesta conducció segura, no?, per tots els membres de l'equip. I quan portem el pacient, hi ha una fisiopatologia del transport molt important, tema vibracions, tema la comoditat del pacient, la tipologia del pacient, la patologia del pacient, compta a l'hora de traslladar aquest pacient a un tercer nivell o a l'hospital d'Igualada. És ben bé que de vegades veuràs unitats del SEM que poder van a 30 km per hora i la gent no ens entén. És que potser dintre tenim una persona que està fracturada i no podem córrer pel bé de la persona, no? O el mareig o les convulsions d'un nen petit, no podem posar sirenes. Per tant, només ens veuràs amb llums, no? Perquè si fem el to de la sirena pot repercutir un altre cop a les convulsions dites, eh? És un exemple que et puc dir de molts que n'hi ha. Tu has passat per diferents unitats o sempre has treballat amb una ambulància avançada o entenc que no perquè fa 25-26 anys que dius, potser funcionava fins i tot diferent, no? Sí, la meva trajectòria, però mira, és del 95, vaig fer el curs de socorrisme, vaig entrar de voluntari al parc mòbil de Creu Roja, i allà vaig començar fent de voluntari, em va agradar moltíssim, em van començar a cridar perquè hi havia molta feina. Pensa que abans l'Hospital d'Igualada no hi havia TAC.
l'havíem de portar tots els tacs a la clínica Platón o no, cap a Barcelona. I clar, era una generació de molta càrrega de... Llavors, a mica en mica, després vaig començar a ser professional de Creu Roja i a mica en mica això va per concursos, no? Cada X anys era un concurs adjudicatari del transport sanitari i a mica en mica vas creixent en aquest sector. Abans totes les ambulàncies feien de tot, podies portar la gent a diàlisis i et sortia una urgència, no? Però ara no, ara tot està separat, ja el transport sanitari no urgent programat i el transport urgent, no? S'ha separat aquestes branques que dona més qualitat al servei. A banda de tot això que deies de treballar de manera coordinada amb el metge, amb la infermera, a tu t'he fet treure el walkie-talkie que portaves perquè no ens molestés, ara el tenen ells, però entenc que tu ets qui rep l'avís llavors, sempre, i en aquell moment en què us entra un avís que us envien on sigui, com actueu? Doncs mira, és veritat, el membre principal que fa l'escolta activa del que se'n diu el portàtil, no, de l'emissora, és el tècnic. Sí que és evident que tots els membres, quan estem aquí a base, vale, tothom estem amb l'escolta activa que se'n diu, vale? Però principalment la figura del tècnic és l'enllaç, no, del centre coordinador, de la trucada d'emergència i el seu equip assistencial. Un pic ens rebem l'alerta per emissora, el que sí que és important és anem directament, no, avises a l'equip, anem directament a la nostra unitat, que ja veieu que estem a 5 segons, que és, veient ara mateix, és excel·lent la ubicació que tenim la unitat, i a través d'una pantalla que ens arriba al servei, salta la pantalla amb un servei, vale, com un ordinador, i allà hem de, és tàctil la pantalla, i hem de rebre el servei. I tenim com a màxim 2 minuts per acceptar el servei i marxar. Sí? I allà tenim la pantalla, ens arriba, l'acceptem, la dotació està dintre la unitat i marxem. Llavors hi ha actualment tota la tecnologia d'avui en dia que ens aporta. Però és que la pantalla ja té el seu propi GPS d'on t'has d'adreçar. Amb això sí que hem millorat moltíssim. Abans anàvem amb mapes. T'anava a dir, aquests 2 minuts que em deies per acceptar el servei, sí, també són així si esteu dormint? Entenc que podeu dormir els 3 a la vegada mentre estiguis pendent. Suposo que has de tenir un son una mica lleuger, no? Sí, sí, sí. Però... Bueno, és el que jo sempre dic. A mi arribo a casa i dic, no he dormit, he descansat, no? Però sí, tenim l'alerta que la nit, per exemple, ara estem en un canal de treball que se'n diu, no? El canal 60 és Catalunya Central, formem per Catalunya Central. A partir de les 11 de la nit, sí, es passa un canal de silenci, que és el 61. Passem aquest canal, totes les unitats tant bàsiques com avançades, passem aquest canal, i és un canal de silenci. Què es vol dir això? Que allà aquell canal no sentirà res, és de descans. Clar. Si hi ha un servei, vale, el que fa l'emissora és com un mòbil, et fa una trucada selectiva que se'n diu. Llavors, per què t'aporta? Que tu pots realment descansar més i no estar tan actiu com tot el dia no? Que quedis cansat. Et fan la selectiva, reps la trucada, crides als membres de la unitat, te'n vas a apretar el botó, els esperes i abans de 2 minuts tothom hem d'estar dintre la dotació per anar cap al servei. Montse, l'última integrant de l'equip que em faltava per conèixer, Què tal? Aquest trio de 24 hores que feu aquí a la base del SEM. Tenim a darrere aquesta ambulància avançada, que al final és amb l'equip que treballeu, no? Perquè la zona que hem vist, que és on aquestes estances on descanseu, diguéssim, on també treballeu, però al final no feu serveis, és on passeu l'estona, però després, quan esteu treballant activament, entenc que és aquí dins. Sí, és el nostre box d'urgències, per dir-ho d'alguna manera, o d'UCI, per dir-ho d'alguna manera. Com funciona la vostra feina aquí dins, o bé, al costat? Perquè m'imagino que molts cops feu un servei, aneu a algun lloc, però el que feu és baixar camilla o baixar l'equip que us faci falta i treballar in situ, no? Si la persona afectada està al carrer i necessita de la nostra assistència mínima al carrer, li farem, després el pujarem aquí dintre i acabarem amb una mica més d'intimitat, acabarem de fer la valoració secundària o el que faci falta. Si té molt de dolor, li posarem al terra, evidentment, però després el passarem a dintre a atendre'l i acabar de mirar, doncs, el malalt en millors condicions. Si és un malalt que puja pel seu propi peu perquè ens està esperant a fora, doncs també el farem estirar aquí, li farem, doncs, l'electro o el que convingui. M'imagino que podem trigar una estona, però m'atreveixo a preguntar-te
Què hi porteu aquí dins? Encara que sembla que, com que està tot tancadet, no sembla que hi hagi tantes de coses, tot. Però... Què vols? No ho sé, no. Les coses, potser, diguem, les diferències amb, les actuacions... amb un altre tipus d'ambulància. Les actuacions amb el suport vital avançat, també ho farà la base, sí, un suport vital bàsic també ho farà, però sempre va encaminat a tractar el malalt amb lletres, la A de la via aèria, la B de la respiració i la C de la circulació, i després ja va com està la persona en qüestió d'estar atenta, en segueix, està conscient, representa, i és una valoració que es fa com per fases i tenim per actuar amb totes aquestes fases. Tenim per actuar amb la via aèria, si la persona respira o no, si necessita suport d'oxigen, si necessita un ventilador, un respirador, perquè no pot respirar per ella sola. Tenim el monitor per mirar el seu ritme cardíac, si necessita un electro li podem fer, si necessita una desfibril·lació perquè té una arrítmia maligna li podem garantir, podem garantir pues, el que vulguis. Tu demana i jo et dic. Després, quan esteu ja en aquest moment de... Esteu anant cap a urgències, com us distribuïu? Esteu al metge i a l'infermera? Habitualment el metge o la metgessa es posa a la capçalera, perquè si s'ha d'actuar a la via aèria, doncs ja està en posició, ja està a la capçalera del malalt, el cap del malalt va allà i els peus van aquí. Allà aquella cadira del fons que veiem. Sí, està en aquella cadira i infermeria es sol posar aquí. Vale? I llavors, si necessitem qualsevol medicació, qualsevol cosa, o parem. Si necessitem molta cosa, hauríem de parar. Si necessitem només posar un suero o fer un petit canvi o una medicació, sí que ho podem posar en ruta. Si algú té una arrítmia durant el camí, hauríem de poder parar per fer totes aquestes actuacions. Quin és el teu paper concret, més enllà de que treballeu de forma molt coordinada dins aquest equip? Pues una mica també el que ha dit el Pep, és una mica adelantar-se al que necessitarem i preparar el material. Si és per intubació del malalt, pues preparar el material, assegurar que tot està correcte, la medicació que l'hem de posar, pues si estem aquí dintre la carregaríem entre el doctor avui i jo, perquè el Farmabox està aquí, després si vols us l'ensenyo. Sí, si estem treballant aquí, farem servir el Farmabox. Si estem treballant en un domicili, faríem servir la maleta. És diferent. Si passa en un domicili, clar, no estem aquí. Clar. Llavors ja pujarem. Pujarem el monitor, pujarem clar, no la maleta... No ens podem portar tota l'ambulància. Llavors són serveis com diferents. Quant temps fa tu que treballes a... El SEM, com el meu fill, 22 anys. 22 anys. Tots, els tres sou molt veterans, no? Sí. Som grans, ja ho pots dir. No, bueno, em refereixo, podríeu tenir l'edat que tinguéssiu i fer només 4 o 5 anys no, que sí, treballeu. No, sí, som veterans, som veterans. Això vol dir que un cop hi entres, el normal és que t'enganxi i ja t'hi quedis sempre, perquè una infermera, tu podries estar treballant a molts llocs diferents. Sí, però m'agrada. M'agrada. Què t'agrada? M'agrada. M'agrada l'urgència, m'agrada l'atendre a malalts que necessiten d'una actuació ràpida o d'unes medicacions o d'algo que pots revertir el quadre. M'agrada treure el dolor amb algun accidentat greu o no tan greu. El dolor és una cosa que no suporto i és encantador veure com algú li desapareix la cara de dolor. No té preu. I quan no va tan bé... Un servei que feu, com ho gestiones, això? Bueno, doncs mira, jo ploro molt, I abans, sí, quan era més gran, em feia molt... Ai, quan era més gran, quan era més jove, em feia molta cosa veure que... Hosti, que... Bueno, són coses que... Bueno, són persones, no? I evidentment, ens afecta si anem una persona que... Bé, és igual, si anem una persona que ha anat bé, doncs estem tristos. I passem malament, passem una guàrdia, doncs com podem. Però, bueno... És la feina, no tot ha d'anar perfecte. Al final, suposo que això de plorar és simplement la manera de treure-ho, sí, que va molt bé, i de quedar-se que una mica millor, perquè, no? Sí, exacte. Segur que ho passaves molt pitjor quan t'aguantaves les llàgrimes. Sí, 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 no? Jo dic, bueno, són persones, no? Pues, si són persones i em surt plorar, ploro. I a vegades m'imagino que ploreu tots a la vegada, no? Ah, sí, si algun servei amb algun nen afectat, sé com vam arribar aquí, això semblava... Bueno... El fet d'això de treballar tantes hores junts i tot i que no treballeu sempre les tres mateixes persones juntes... Bueno, això fa germanor i a més un servei complicat fa germanor, no? De dir, hosti, ho hem passat malament o hosti, mira, ens hem quedat xops
hòstia, mira, són les 3 de la matinada, mira, mira, tenim tota l'ambulància que s'ha d'arreglar, no? I vas a veure, i això fa germanor.